Bon dia. Bé, és un honor per a mi representar els diferents guanyadors i guanyadores com a ciutadà nascut en aquesta ciutat i com a lletraferit. Bon dia, senyores i senyors, amics i amigues, regidores i regidors, autoritats, excel·lentíssima alcaldessa de València, Maria José Català Verdet. És un honor molt gran haver sigut premiat amb el Premi Ciutat de València, perquè els premis que avui es lliuren oficialment són importantíssims i estan en consonància amb la categoria de la ciutat que els avala i promociona, València. En aquesta 41a edició, corresponent a la convocatòria de l'any 2023, n'han resultat guanyadores i guanyadors les persones següents: José Vicent Lozano Cesser, Premi de Narrativa en Valencià Isabel de Villena, per la novel·la Assegut a la dreta del pare; María del Carmen Ródenas Calatayud, Premi de Narrativa en Castellà Vicente Blasco Ibáñez, per la novel·la El Talento; José Ángel García Caballero, Premi de Poesia en Valencià Maria Beneito, per l'obra Canvi de mans; Carmen Palomo Pinel, Premi Juan Gil Albert de Poesia en Castellà, pel poemari Ser Mirada; Manel Dueso Almirall, Premi de Teatre en Valencià Eduard Escalante, per l'encant de les nenes; Javier Liñena Peñas, Premi Max Haupt de Teatre en Castellà, per Lo peor que le puede pasar a un niño; Francisco Carreño Espinosa, Premi Celia Amorós d'assaig en castellà, pel llibre titulat Los impostores; i jo mateix, Premi Josep Vicent Marquès d'assaig en valencià, per l'obra La terra i la paraula. Moltes felicitats a totes i a tots. Ja tenim ganes de llegir les obres guardonades. De segur que són excel·lents, atesa la qualitat dels jurats de les diverses modalitats literàries convocades. No ho deuen haver tingut gens fàcil, perquè s'hi van presentar un total de 1.646 originals. En el temps que corren, els premis literaris són fonamentals. A més de ser un estímul per als creadors, constitueixen una vàlvula d'oxigen absolutament peremptòria i necessària. Vivim temps convulsos. La globalització i l'era digital han estat avanços evidents per a la humanitat, però ens hi han portat també uns quants entrebancs de difícil solució. Les fake news, les notícies falses, el soroll i les mentides, els eslògans simples, les consignes maniquees i capcioses, els missatges de digestió lleugera i populista campen per tot. I ens n'hem de defensar. I no hi ha millor antídot que la cultura i la literatura. En aquest sentit, ens hem de felicitar totes i tots per la convocatòria anual d'aquests premis que dignifiquen la ciutat de València i alhora ens proveeixen del millor instrument contra la irracionalitat, la deshumanització i la barbàrie. La cultura, la ciència, la universitat, el saber, són les millors eines que tenim contra la desraó, els prejudicis i la manipulació de les persones. No m'allarguen molt més perquè he de donar pas a altres intervencions. Acabaré amb una pregunta honesta i humil, sincera i constructiva, estrictament cultural, transversal, que no entén de partidismes ni de tendenciositats polítiques. La pregunta va per a l'alcaldessa de València i la seva corporació. Pensen vostès, des de l'àrea de cultura de l'Ajuntament, celebrar l'any del centenari del naixement de Vicent Andrés Estellés? Més que una pregunta, crec que és un clam, un cant compartit per milers de valencianes i de valencians, com el cant de València que Vicent Andrés Estellés va brindar al Cap i Casal. Estellés és un dels poetes que més es va estimar i que més va escriure sobre la nostra ciutat, i li hem de fer justícia. Hem d'estar a l'altura de la seva obra i del seu llegat literari. Caldria celebrar, com pertoca, l'any del centenari del naixement de Vicent Andrés Estellés, el poeta valencià més important des d'Ausiàs Marc, com ha estat qualificat ben sovint.
una desena d'associacions cíviques i culturals del País Valencià, agrupades amb el nom de Coordinadora per Fundació Estellers, ja estan celebrant-ho. L'Acadèmia Valenciana de la Llengua també s'hi ha adherit al centenari. Fins i tot la Diputació de València ho ha anunciat. Celebrarà el centenari del poeta de Burjassot. Me pareix una decisió molt encertada. Darrerament hem assistit a alguns episodis lamentables en l'àmbit de la cultura, més bé propis d'una societat immadura i totalitària. La censura i el boicot, autors emblemàtics com ara Joan Fuster, Carles Salvador o el mateix Vicent Andrés Estellers, i de publicacions tan honorables com El Temps, Saó i Camacuc, entre altres, només responen a actituds intolerants de caràcter feixista que no podem consentir. I les escriptores i els escriptors tenim l'obligació moral de denunciar-ho públicament, sistemàticament, sempre, també en aquest acte. Altrament, el silenci seria un símptoma de complicitat vergonyós que no volem i no podem permetre. Per la cultura, per la democràcia, per la llibertat d'expressió, per la dignitat de València i del País Valencià, els desitge una llarga vida als Premis Ciutat de València. Moltíssimes gràcies.